perquè considerem que hem de fer una altra votació només dels hereus. La gent de la comissió passarà per aquí, us donarà un paper, hauríem d'obrir els llums, sisplau. La gent de la comissió us donarà un paper, voteu l'hereu i passaran més gent de la comissió i els tireu a dintre la bústia. Més o menys en mitja hora intentarem dir qui és l'hereu i la pubilla. Els polis que es passen us els aneu passant entre vosaltres. Per tant, esperem que tothom sigui conscient del que ha passat. Votem només els hereus i d'aquí mitja hora us diguem qui és l'hereu i la pubilla. Tinc un aplaudiment que no són aquí. Vinga, som-hi, nois. Esteu nerviosos? Ara és el moment, Ara sí que és el moment. Estimai. Que es veu que no se n'han donat compte abans. No. I diu que ara hi ha un pat de polies, tu! És broma. Vinga, va, som-hi. Començo jo? Diu que el primer candidat cavaller és la primera vegada que ho fem, això, el primer cavaller, és a dir que, nois, dic l'any que ve us podeu tornar a presentar, el primer cavaller és l'Arnau Soler. La pubilla de l'any passat et fa entrega d'una banda petita perquè el pressupost no arribava per més. Una dama, d'acord. Una dama. Per gentilesa de flors la via. Saps? L'agafeu o no? La via. No l'han agafat. També un petit ram de flors. Per tu. I ara una dama, la primera dama. La primera dama seria la Priscila Palma. Molt bé, fort aplaudiment. Mira, veus? Com que és una noia, La banda negra. i és més guapa que els nois, almenys segons jo, li fotem una banda més grossa, I el ram també és gentilesa de flors La via. Gràcies. Vinga, el segon cavaller seria, o és, en Marc Auladell. Que també li farem una banda petita d'aquestes. I un ram de flors, gentilesa de flors La via. Gràcies. Ara que arriba la segona dama, no? Ara vindrà la segona dama, sí. Segona dama. Estan nerviosos. La segona dama. Així és com... La segona dama seria la Júlia Àguila. Un fort aplaudiment, molt bé. Que també li posem una banda més grossa i un ram de flors, gentilesa de flors, la via. Ara, estiguem una mica més descans, Molt bé. Vinga, i ara ve el moment al·lucinant aquell que ningú sap qui ha sortit de 10, no? Ningú. Que no? Nosaltres sí, però... Va, us ho diguem perquè ho sabem, ho tenim aquí escrit, Va. L'hereu de la Cellera 2007 és, ara no ho sabeu, en Pau Bridosa. Bon sentat. I com que és una hereu, li posem una banda de les grosses, va? Vinga. I el ram de flors també és gentilesa de flors. La via. Molt bé. Que també és una mica més gros, vinga. I la pubilla, qui deu ser? Ai, el seu fill! El seu fill!
Sí, sí, no, tenia una filla provida, no? Sí, madre aquesta, Ara voldria jo. No com a filla, Vinga, per tu. Primer, sí, merci. I... Mira, teniu un alcalde, vinga, poble. En teniu un alcalde? Doncs vinga, ja podríem venir cap aquí al mig. El senyor alcalde. En teniu o no? No teniu alcalde? Sí, no. Au, jo deu ser que t'ha tocat el cap. Ja, sí. Sí, molt bé, sí, molt bé. Molt bé, porta el directe. El senyor alcalde. Alcalde de Gran. Alcalde de Gran, amb la Movia, de la Cellera, 2007. Si vols començar a baixar en aquestes posicions... No, espera, no sé què ens vol dir. Estan a punt? Sí? Nosaltres no. Vinga, va. Jo sí que estic a punt. Vosaltres? També sí? Doncs endavant. Moltes felicitats.